Des de l'abisme us crido, Senyor, escolteu el meu clam, estigueu atent, escolteu aquest clam que us suplica. De vegades passa que davant de determinades situacions de la vida diem que no hi ha paraules per dir. Ja sigui situacions de gran alegria, de gran joia, de gran esclat, o de vegades situacions de dolor, de contradicció, situacions inesperades, com la que, per exemple, estem vivint en aquests moments degut a l'epidèmia del Covid-19. Recordo que fa 8 anys em va venir a veure una meva amiga, metgessa, una gran professional a la qual havien diagnosticat una malaltia molt greu, i em va dir: molta gent em diuen que pregaran per mi i he pensat que jo també m'hi podria posar, i em va demanar si la podia ensenyar a pregar. I li vaig presentar, li vaig explicar què era el llibre dels Salms i què eren els Salms com a font de pregària. I això és el que voldria compartir també amb vosaltres en aquest moment. Els Salms ens ofereixen paraules per dir també en qualsevol moment i en qualsevol situació de la vida. És veritat que hi ha vegades que no trobem paraules, perquè el millor que podem fer per donar suport, per acompanyar, per ajudar una persona en les seves joies i en les seves penes és la nostra presència, és la nostra companyia, però també és veritat que hi ha altres vegades en les quals sí que podem dir una paraula. I el llibre del Salteri ens ofereix aquestes paraules. El Salteri és una col·lecció de 150 poemes. Un autor jueu del segle XX va dir: venim al món amb aquest llibre a les entranyes. Són 150 poemes dreçats entre el cel i la terra, que sorgeixen del cor humà, perquè són uns textos que són un compendi de qualsevol vivència que pugui viure una persona humana. Poso un exemple només. Suposem una situació de gran tristesa, una situació de gran dificultat i una situació en la qual una persona viu la impressió de que està al final, ja no pot més, ja en té prou de sofriment, de dolor, i diu aquestes paraules: fins quan, Senyor, seguireu oblidant-me? Fins quan m'amagareu la mirada? Fins quan portaré dintre meu tants neguits, tantes penes nit i dia dins el cor? Fins quan l'enemic s'alçarà triomfant? Senyor Déu meu, mireu i defenseu-me. Ompliu-me els ulls de claror, que el son de la mort no me'ls acluqui. I el salmista sol acabar amb un cant d'esperança, amb unes paraules d'encoratjament i de confiança. Jo, sabent que m'estimeu, tinc plena confiança, el meu cor s'alegra, ja em veig salvat i canto al Senyor pels seus favors. Són propis del Senyor.